L'últim robatori de telefonia mòbil s'ha produït aquesta setmana en aquest establiment. La matinada de dimarts, uns lladres van forçar la persiana i van sostreure diversos mòbils de l'interior. El propietari d'aquesta última botiga havia posat unes càmeres de, de molta qualitat, o això m'ha dit el cap de la policia, i que per tant tenen indicis bastant fiables del que, de qui pot ser i com anaven. Tenia guantes, eh, cara tapada bien, que és difícil saber-lo. que ¿quién son. Lo he visto en vídeo que tienen una mochila grande que tienen todo equipos eh, profesionales para romper puertas, cortar y romper puertas de cristal y como en vídeo visto que en 2 tres minutos ya acabaron todos. Más o menos calculamos que como 15 móviles eran de cliente y 900 euros tenían de caja monedas y, y móviles nuevos calculamos casi 7.000 euros llevaron. El d'aquesta setmana és l'últim d'una sèrie de robatoris que s'han produït els darrers tres mesos a Olot. És eh, muy molt raro que hace seis años lo tengo esta tienda y último tres meses fue segunda vez. Hay un otro compañero en Olot mismo que fue hace dos semanas, ya robaron y tampoco no, no hay solución. El més remarcable va ser la nit de l'1 de novembre, quan quatre individus van robar simultàniament en dues botigues de telefonia del carrer Sant Rafel, sostraient diversos mòbils per un valor total de milers d'euros. Abans de les festes de Nadal, al centre d'Olot, es van produir robatoris en almenys quatre establiments, algun d'ells amb articles de telefonia mòbil. En tots es van trencar els vidres de l'aparador per accedir a l'establiment. La investigació dels Mossos d'Esquadra i Policia Municipal apunta a possibles autors procedents de fora de la Garrotxa. Ens sembla que són gent que venen de fora, que no són gent d'aquí, sinó que són gent molt professional que ve de fora i tenim una banda en aquests moments que, que trafica amb telèfons mòbils i que ens deu haver agafat com a cap d'esquila, que ha vingut diverses vegades aquí. Des de l'Ajuntament creuen que la instal·lació de càmeres i lectors de matrícules a diferents punts de la ciutat pot ser determinant per identificar els autors. Ens sembla que ens ajuden molt les càmeres aquestes que s'han anat posant, Demanem als comerciants doncs, que també ens ajudin a posar càmeres de màxima qualitat. Mossos d'Esquadra i Policia Municipal busquen proves que determinin si els robatoris estan relacionats i si es poden imputar diferents delictes als mateixos autors. Encara que hagi entrat algú i s'hagi importat una tonteria que ho denunciï, perquè això va servint per fer, per fer expedient, i l'única cosa que te puc dir és aquesta, de que ens preocupa i treballem,